Una cinquantena de persones van assistir a la presentació del llibre La història del cooperativisme a la Catalunya Central, al Museu del Ter de Manlleu, impulsat per l'Ateneu Cooperatiu de la Catalunya Central. Aquesta idea va sortir doncs, ja fa uns anys enrere, des del 2017, quan l'Ateneu va començar a caminar, entendre doncs, que quan explicava el cooperativisme i l'economia social al territori, doncs deia doncs, que era una cosa com molt nova. I sabent que no era tan nova i que va tenir una tradició d'anys, ens vam proposar doncs, començar a estirar d'aquesta història i començar a conèixer d'on ve aquesta tradició cooperativista de la Catalunya Central. Un treball dels historiadors osonencs Joan Torrents i Gerard Vallejo que pretén ser un punt de partida per a futures investigacions històriques al voltant del moviment cooperativista amb un ventall cronològic que va des de finals del segle XIX fins al final de la transició del franquisme a la democràcia, l'any 1982. Llavors el que hem fet nosaltres és com disseccionar, a part de la introducció de caràcter més general per posar en context a nivell català, potser estatal i fins i tot una miqueta amb unes pinzades internacional, disseccionar la Catalunya Central a nivell territorial i cronològic, què s'havia estudiat, quines èpoques més, quins territoris menys, i a partir d'aquí el que fem nosaltres és detectar els principals buits, els que ja estan més coberts i fer algunes propostes que ara ens van detallar una miqueta més de cap a on podríem anar a partir del que hem constatat. Bàsicament, primer de tot, omplir els buits locals i comarcals que hem detectat. Bàsicament, sobretot de les comarques del Berguedà, que com bé apuntava, això ja està començant a omplir. També del Solsonès i sobretot també del Moianès. Encara que a Osona i a Noia sí que hi ha treballs bastant capdals i molt importants, que són les Casanovas i Torre Planes, tot i així també hi ha arestes locals o tipologies que es poden tractar. No? Alba Rojas, coordinadora de l'Ateneu, també va explicar les properes línies de treball del projecte que inclouen premis per a treballs de recerca de batxillerat que parlin sobre la història del cooperativisme a les comarques centrals. Es pot accedir a la publicació digital a través del lloc web del Museu del Ter. D'una part de la cooperativa participen activament en la definició de les polítiques i en la presa